Per entendre com s'enregistren macros amb el LibreOffice Calc, anem a posar un exemple. Per començar, l'enregistrament de macros se fa de la següent forma. Anem al menú superior del LibreOffice Calc i on hi ha l'opció d'eines, cliquem i busquem macros. Cliquem sobre enregistrar una macro. Si no tenim aquesta opció, la habilitem. Una vegada fet això, se'ns obrirà aquesta finestra, una finestra emergent que surt, atura l'enregistrament i enregistra una macro. Des d'aquest moment ja estem enregistrant la macro. La macro enregistrarà les accions que fem en el full de càlcul. Ara es tracta de seleccionar unes cel·les i que la macro, quan s'executi, faci les accions que ara farem, que són tres. Una, donar color, donar vores a les cel·les seleccionades i canviar el format numèric. Per tant, nosaltres ara anirem a fer aquestes accions. Donar control a les cel·les, una, donar un color de fons a les cel·les, dos, i finalment canviar el format numèric de les cel·les de forma que els números s'expressin amb dos decimals i amb els números que representen més de 1.000 tinguin el punt de milers. Un cop fet això, ja podem aturar l'enregistrament de la macro. Llavors, aniríem al full actual amb el que estem treballant, perquè volem que la macro només funcioni amb aquest full, i el full s'anomena videotutorials, anem aquí a videotutorials, cliquem sobre estàndard i li diem mòdul 9. Ens dona per defecte, posa mòdul 1 i l'acceptem. I ara posem el nom de la macro. Mac1. I desem. Un cop fet això, anem a comprovar si la macro funciona correctament. Aniríem a eines, macros, executar macro. A videotutorials, estàndard, mòdul i Mac i executa. I com veieu, la macro funciona correctament. El que succeeix és que repeteix exactament el mateix que he fet. Llavors, jo el que volem és que quan seleccioni les cel·les m'hi posi les vores, el contorn i el format numèric. Per fer-ho, per aconseguir això, tenim que anar a eines, macros, editar la macro. Dins de les macros editar busquem videotutorials, que és el nom del full de càlcul amb el qual estic treballant, busco la macro que he creat, que és aquesta, Mac1, i on hi ha el valor del rang amb el qual he programat la macro i he enregistrat la macro, l'esborrem. L'esborrem o simplement posem un apòstrof de comentari. I ara comprovem a veure si la macro es realitza en qualsevol punt del full. Vaig a fer aquesta selecció i comprovarem si es posa de color groc i les cel·les els hi posa vores. Eines, macros, executa una macro. Videotutorials, estàndard i executa. I efectivament, com podeu comprovar, ho ha fet. I ara comprovo els números. I també me l'ha posat en punt de milers i en decimals.